Bé, Juan Roda, ara sí, alcalde de Sollana. Com te sents després d'este ple de configuració de la nova corporació municipal? Pues mira, estic satisfet perquè hem treballat molt dur. Els meus companys s'han volcat molt en el nostre programa electoral. També el pacte ha sigut un poquet pues, complicat, però per fi ha pogut donar bon resultat. I explica'ns un poc breument quins són els principals eixos programàtics als quals heu arribat a un acord, tot en compromís i independents. Sobretot ajudar a les famílies que ho necessiten, que estan en una situació realment al límit. Això és la nostra prioritat, sobretot. Impulsar un pla d'empleo per un any, que siga real. I el nostre enfoc sempre va ser més que res social. Nosaltres anem a fugir un poquet de les obres grandioses, saps? I anem a fer una ajuda social com mai s'havia fet en Sollana. Molt bé, i què diries als veïns de Sollana davant d'aquest nou equip de govern? Jo els veig, els dic que vull que participin en la política activa del poble, que vull les seues propostes, les seues queixes, i que ma casa i la porta del despatx de l'Ajuntament sempre estarà oberta d'ells per a tot el que vulguin. Molt bé, doncs moltes gràcies i enhorabona de nou. Gràcies a vosaltres per la llavor. Molt agraït.